Doncs a veure, la idea seria una mica, si esteu fent el tema faules, clar, la faula és, fixeu-vos, que és un d'aquests conceptes que hi ha aquí. Aquests conceptes moltes vegades tenen moltes semblances, entre ells, però a la vegada també tenen, són coses que poden ser diferents. Vale? Aleshores, per exemple, jo el que us vull parlar avui és el tema de llegendes locals. Vale? Però abans crec que hauríem de fer una mica de definició què és cada cosa d'aquestes. Perquè, per exemple, a veure, algú de vosaltres sabria dir-me la diferència que hi ha entre, per exemple, una llegenda i una rondalla? Doncs una llegenda pot ser una cosa que no ha sigut veritat, que no ha existit. No ben bé. De fet, una llegenda, com a definició, és un fet històric, però exagerat. És a dir, hi ha algun autor, algun estudiós, que ha dit que la llegenda és la filla esbojarrada de la història. Per què? Perquè ens podem trobar doncs, que a partir d'un fet real, un fet històric, qualsevol, vull dir, pot ser antic, pot ser modern, el que vulgueu, doncs a partir d'aquí es crea una llegenda. Per exemple, que parlem de llegendes locals, doncs tenim un guerriller que lluita contra la invasió francesa, aquí a la comarca, que és en Francesc Milans del Bosc. Val. Fins aquí res de novedós, perquè de guerrillers que lluiten contra invasions n'hi ha a tota la història de la humanitat. Però, com que aquest senyor va combatre molt bé, diguem-ne, va amb un cert èxit contra l'exèrcit invasor, en aquell cas francès, del començament del segle XIX, l'anomenada la Guerra del Francès, doncs aquest senyor ha estat mitificat. O sigui, aquest senyor ha esdevingut una figura legendària. Tant és així que deien que agafava pràcticament les bales de canó amb les mans. Que no us ho podeu creure, això, evidentment, perquè és una bestiesa. Però la llegenda existeix, com a tal. Val? És com la llegenda del Bruc o altres de similars. Vale? Aleshores, per això us ho dic. Clar, la diferència entre llegenda i rondalla és molt senzilla. La rondalla és aquella història que t'expliquen que gairebé sempre comença per hi havia una vegada, és una mica com el conte. La rondalla i el conte tenen molts punts en comú, més que no pas diferències. Aleshores, la rondalla és hi havia una vegada, en un lloc indeterminat, que no sabem, perquè no se'ns diu mai, un personatge que feia no sé què i no sé quantes. Val? Aleshores, t'expliquen una història que normalment té un fons moralitzant. Això també ho acosta a la faula. La faula, normalment, també acostuma a ser una història amb fons moralitzant. Val? Si segurament la Margalida us ha ficat pels ulls a Isop, segur, seguríssim. Val? Si us mireu les faules d'Isop, veureu que, a part de que són una mena de contes gairebé sempre protagonitzades per animals, és la diferència que sol tenir la faula respecte del conte, doncs sempre veureu que darrere hi ha un fons moralitzant. La llegenda no. La llegenda té noms i cognoms. És a dir, coneixem els personatges, és a dir, els personatges tenen noms i cognoms, i a més a més, el lloc on passen també sabem exactament quin és. Val? És a dir, per exemple, hi ha un escriptor francès del segle XIX que es diu Anatole Lebrun, que va escriure una cosa molt... jo crec que és una definició perfecta del que és una llegenda. Diu, la llegenda és un producte local. Això és important. Per què? Perquè passa en un lloc determinat. Vale? El que us deia. Diu, la veiem germinar, créixer i floreixer. Diu, està constantment en vies de formació i transformació. Perquè això és veritat, això, les llegendes es transformen també. Normalment les rondalles poden patir variants, poden canviar alguna cosa, però generalment les llegendes són el que varia més. I ara us posaré un exemple d'això. Diu, està viva. Diu, tothom coneix o ha conegut els actors que posen escena. Diu, es tracta de gent del lloc, de la parròquia, són els vostres semblants, sou vosaltres mateixos. Diu, el marc també és real. Diu, el teniu davant dels vostres ulls, davant de la vostra porta. Perquè és que és així, és a dir, la llegenda té un lloc molt concret. Això perquè veieu la diferència entre la llegenda i la rondalla. I el mite, què és el mite? El mite també es relaciona amb tot això. El mite, bàsicament, és allò que costa una mica més de creure. Fins i tot als antics ja els costava de creure. Clar, tu, per exemple, parles un mite, què és? Un mite és una història dels déus i de les deesses. Bàsicament és això.
Vale? I el mite és aplicable a qualsevol religió. Vale? Per exemple, vosaltres podeu agafar i dir, pues, no sé, heu sentit a parlar dels 12 treballs d'Heracles? Pues això és un mite. Bueno, una sèrie de mites, en aquest cas. Vale? Els mites, de vegades, les llegendes, poden servir per explicar coses. És a dir, és allò que us deia abans de la filla esbojarrada de la història, és una mica això. Ara estava veient aquí, m'estava mirant aquests llibres abans, i estava veient les argonàutiques de la Polònia de Rodes. És molt divertit perquè t'explica l'expedició grega al Mar Negre. Vale? Jasó és un grec que va a buscar el vedell d'or, un vedell d'or que creix en un arbre, i tota una història de mitològica grega. Vale? Es troba amb una sèrie de problemes impressionants, des de la simplega, des que són unes pedres que colpegen entre elles quan passa el barco i que com no vagi al tanto els aixafa tots, i bueno, coses així, no? La Medea i tota una sèrie de temes. Aleshores, però que en realitat què està reflectint? Què està reflectint? Però és una mica el mateix que estan reflectint alguns dels treballs d'Heracles. Quan Heracles viatja a l'extrem occident, per exemple, a buscar les pomes d'or del Jardí de les Hespèrides, un altre que busca pomes d'or, uns busquen vedells d'or, altres busquen pomes d'or. Què està reflectint això? Està reflectint els viatges exploratoris dels navegants grecs d'aquella època, del segle VII, del segle VI abans de Crist. Vale? Està reflectint això, res més. Aleshores, tot això té a veure amb tota una sèrie de temes que es poden relacionar amb el que s'anomena patrimoni immaterial. A veure, el patrimoni, sabeu que de patrimonis n'hi ha de molts tipus, patrimoni històric, patrimoni arqueològic, patrimoni arquitectònic, pictòric, etcètera, etcètera. Però, bàsicament, es distingeix en dos tipus de patrimoni. Un és el patrimoni material, el que pots tocar. Aquest llibre, quan tingui 100 anys, serà un patrimoni bibliogràfic. Vale? D'altres coses perquè diu la llei. Però, tot això, tant mita, llegenda, rondalla, faula, conte, tot això és patrimoni immaterial. Per què? Perquè no el pots tocar. Una història no la pots tocar, no la pots palpar, no la pots agafar. Vale? Aleshores, l'última cosa que us volia comentar era el tema superstició. Què és una superstició? Clar, a vegades ho sentim a parlar de... La superstició a vegades es pot relacionar amb pràcticament tots aquests, tots amb mites, amb llegendes, rondalles i tal. Clar, què és una superstició? Una superstició, bàsicament, és una pràctica il·lògica que té un caràcter religiós o té un caràcter màgic. Per exemple, vosaltres a vegades utilitzeu un llenguatge, quan parlem, diem, allò que estàs de mal humor, per exemple, o tens mala sort aquell dia, vale? Tot et surt malament, i dius, hòstia, és que avui estic de mala lluna, avui m'he llevat amb el peu esquerre. Que ho dieu a vegades? Què vol dir llevar-se amb el peu esquerre? No. A Occident, la creença és que la dreta, la mà dreta, el peu dret, la cama dreta, és la part bona. La part dolenta és la part esquerra. En llatí es diu sinistra, i la paraula sinistra, en el nostre llenguatge, no té el mateix significat que en llatí, evidentment, però vol dir una cosa dolenta, o sigui, entre moltes d'altres. Vale? Si us hi fixeu, però això no sempre passa igual. Perquè, per exemple, els grecs, per exemple, consideraven, o els romans, consideraven de bon averany, val, el que us dic, de la mà dreta, la mà esquerra i tot això. L'esquerra era el dolent. En canvi, la cultura egípcia, si us mireu alguna escultura egípcia, alguna pintura, veureu que les figures, aquelles que sempre van de costat, perquè mai estan de front, doncs aquelles figures que sempre estan de costat, fixeu-vos que sempre avancen amb el peu esquerre, per endavant. Perquè Egipte és just al revés. Per això veieu que les supersticions i aquestes coses doncs van són una mica, diguem-ne, aleatoris. No? Depèn de la cultura que parlem, doncs tiren per un cantó o tiren per un altre.